Pep, che faccio? Un tagliaggio? Quanto che fa? Un buon brodo si vino. Pepot? Dicio, chiedo che ce ne viste, ci arriverà, no? Però io vedrai, nel. Ma cago in te, ne chi luzza? Lui mi spingio... Ora che va chi? Lui mi spingio dei visi. Ma ce sarà? Sì, che va lo mi spingio. Gli vuoi venire in prop. Ves, te lo vedrà. Gli farà. Da sapar meglio dei visi. Wow. Lo tec, per me gli hai visto un pesce. Uei, guapo, una pagliera, una paglieretta. Això fa l'o de la mà, eh? Quina loreta. Ué, e l'amigo Congrio, un congre. Ja podem fer un bon guisat, amb això. Ja, ja fa caldo. Això fa un caldo molt bo. Una rascassa. Rascassa, li deus? Sí. A veure. Pep, tu fa molt d'any que passes. Ja deu fer una trentena d'anys. 30? Ahà. I què ven, el meu, família? El meu pare ja pescava. Ahà. El meu abuelo pescava. Unes corbellots, I què fas? Primer treus les xerxes i després... I llavors anem al peix. Llavors treus el peix. Un altre escorpera. No hi era vermella, aquí, això. Ja ha fet bones pescadotes darrerament, o no? Ara fa uns dies, fa una setmana, hi havia bastantes roges. Roges? Ah. Hi havia hagut dies d'agafar-ne 7 i 8 quilos i 10 quilos. Ah, està bé. Quin tipus de fons tenim aquí, sempre? Ara, aquí deu haver-hi uns 20 metres. Però de fons, què? De... Alga. Alga, alga. Tot alga. Tot alga. Bueno, hi ha algun poc de blanc, també, d'arena. Un tort! Un tort! Sí. Això sí que és un escorball. Això no és escorball. Ja ho veus? Va sortint, va sortint. Ja veuràs en el final quin quixonets de peixos farem. Ara ja tenc coratge. De fet, qui saps? Bueno, jo no, el farà ell. Jo li faré de pinxe. Ara ve la roja. Sí? Ole! Dues! Va, dos carrotes, guapo. Ves, ves, carai, quin guisat que fotré. Lo tots. Dos rojos guapes, A veure, t'has qui? Vistes per forat, eh? Jo també. Per forat aquí en les vistes, tu venir. Un pot, espada. El podrem fer de tot. N'hi hem de parar un poquet, jo te toparé. Quin pot tan guapo. Bueno, ara hem acabat aquest tirón i ara anirem a un altre que tenim allà al costat a veure si ves un parell de roges més com aquestes. No, jo toc que si duim tanta sort com aquests. Aquest encara s'ha portat bé amb aquest. Sí, vaja. Hi ha un parell de quixonets de peix aquí, Sí, sí. Ara veurem. A més, no ho podem tenir més variat.